Aforament complet a la GLA, el festival per excel·lència de l'Associació de Joves de Vandellòs ha fet sold out en la seva novena edició i ja no es vendran entrades a taquilla. Així el pavelló esportiu de Vandellòs ja ho té tot a punt per rebre unes 900 persones que gaudiran d'alguns dels grups del moment com són Oques Grasses, Doctor Prats o Seikos, entre d'altres, el dissabte 23 de novembre. Bueno, el poliesportiu té un aforament límit, llavors quan s'han esgotat totes les entrades, entre online i físiques hem tallat. Ho hem anunciat a Instagram i Facebook. L'èxit ha vingut especialment pels grups que ja han complementat el cartell, o que és gràcies perquè han llançat CD aquest any i han tingut molt d'èxit durant tot l'any. Doctor Prats tenen molt bon directe i a part justament aquest dissabte acaba en gira i això ha cridat molt l'atenció. I Seikos és un grup molt nou però que estan tenint un començament molt fort. I llavors pues, són grups que s'han ajuntat, que tenen molt d'èxit amb totes les edats, tant més joves com més grans i tenen molt de seguiment de públic. El nou Aglà va començar a gestar l'estiu i és possible gràcies a la col·laboració d'uns 30 voluntaris a banda de l'associació. Tot va començar fa 9 anys, quan es va crear l'Associació de Joves i es va començar a fer el Festival de l'Aglà com a record, commemoració de la Festa dels Llèpols, que es feia fa molts anys enrere. Llavors l'associació que en aquell any va començar pues van portar, si no ens equivoquem, a The Penguins i a partir d'allí pues, l'any següent obrim pas i hem anat creixent. Ja es coneixen els horaris dels concerts. A 11:45 de la nit arrencarà el festival amb Doctor Prats, seguirà Oques Grasses a 13:45 i Seikos actuarà sobre 4:15 de la matinada. DJ Ojete i DJ Seba tancaran el festival. Mai serà perfecte, només fem-ho funcionar. No vull complicar-me, no...